Bona tarda, benvinguts i benvingudes a la sessió Reflexions des de la geografia sobre la pandèmia del Covid-19. Abans de començar, desitjo que tots vosaltres us trobeu bé de salut, vosaltres i les persones que estimeu. Aquesta és la segona conferència de la Societat Catalana de Geografia amb aquest format virtual. La primera va ser el dia 27 de maig. Vam tenir doncs, el Toni Luna, el professor de la Pompeu Fabra, que ens va parlar sobre les geohumanitats. Si el veu perdre, doncs, la seva conferència la podeu veure a través del canal de l'IEC i veureu també un monogràfic que es va fer fa un parell d'anys a Treballs de la Societat Catalana de Geografia. Aquesta, doncs, és la segona sessió virtual en videoconferència i doncs, ens fa molta il·lusió tenir el Jesús, l'Oriol i l'Albert com a convidats. Us explico breument per què, doncs, hem fet aquesta sessió perquè la vam voler fer en una reunió junta. Doncs el president, el Josep Oliveres, va doncs, una mica dir que potser seria el moment que els geògrafs i les geògrafes poguessin dir alguna cosa sobre les conseqüències, sobretot, o de com ha anat tota aquesta situació, no?, que ens ha vingut de nou. No volíem que fos una tertúlia de cafè, una d'opinions, sinó que volíem que les persones que convidéssim ho fessin des d'una recerca prèvia, no? I després de fer una pluja d'idees, doncs van sortir aquests tres noms i aquestes tres persones que estem, bueno, que avui ens parlaran. Segurament que no serà la darrera sessió de la societat en la que parlarem d'aquest tema, perquè fixeu-vos que hi ha molts temes que des de la geografia o de la demografia podem parlar, no? I així, doncs, bueno, hi ha molts, eh? Els tinc aquí apuntats, l'habitatge, la qualitat de vida a les ciutats, la qualitat de vida a les cases, als espais comunitaris, la mobilitat a les ciutats, les desigualtats socials, la pobresa, a escala local, a escala global. Hi ha molts temes i insisteixo doncs, que no serà la darrera vegada segurament que parlarem a la societat. Aquest seria una breu introducció. Ara, si cas, doncs, passo a presentar amb aquestes tres persones que segur que les coneixeu. L'Oriol Nelo ens parlarà sobre les relacions entre pandèmia i territori i societat, l'Albert Esteve ens parlarà sobre les conseqüències demogràfiques i el Jesús Burgueño ens parlarà sobre les regions sanitàries i els problemes de les fronteres interiors durant el confinament. Breument dius que parlaran al voltant dels 15 minuts, parlaran tots seguits i darrere de les seves intervencions, doncs, a l'acabament, quan acabi doncs, el Jesús, podeu escriure al xat les preguntes bueno, que vulgueu fer, d'acord? I després jo les llegiré i ens aniran responent. S'acabarà la sessió, hem començat doncs, a 2:15, acabarà aproximadament a 8:45. Molt bé, doncs si us sembla començo presentant a la primera persona que ens farà la presentació, en aquest cas doncs, és l'Oriol Nelo, segurament doncs, que ja el coneixeu tots i totes. L'Oriol és professor del Departament de Geografia a la Universitat Autònoma de Barcelona, és director del grup de recerca Energia, Territori i Societat i membre numerari de l'Institut d'Estudis Catalans. És especialista en estudis urbans i ordenació del territori, temes sobre els que ha publicat doncs, molts articles i llibres científics. Tot això ho podeu veure a la seva biografia, o les seves publicacions de llibres, amb un blog que té molt interessant. Si busqueu, poseu al Google Blog Oriol Nelo, us sortirà. I allà veureu, per exemple, que hi ha dues entrades sobre temes relacionats amb la Covid-19, mobilitat i renda a Barcelona durant l'estat d'alarma i Solivit davant l'epidèmia, una ofensiva solidària, que serien dos dels títols de dues de les entrades que té en aquest blog molt interessants. Recordem doncs, que ell va ser director de l'Institut d'Estudis Metropolitans, diputat al Parlament de Catalunya i secretari per la planificació territorial del govern de la Generalitat de Catalunya. Molt bé, us presento el següent convidat, també, és l'Albert Esteve, geògraf i demògraf, director actualment del Centre d'Estudis Demogràfics.
Ha realitzat estades de recerca a la Universitat de Minnesota, a l'Institut Nacional d'Estudis Demogràfics a París i a la Universitat de Princeton. Investiga aspectes relacionats amb la demografia, la formació de la parella, mercats matrimonials i l'estructura de les llars, tant a nivell nacional com internacional, i actualment és editor de la revista Journal of Population i director de l'Escola Doctoral Europea en Demografia a Barcelona. Us recomano també la pàgina web del Centre d'Estudis Demogràfics, perquè trobareu també moltes publicacions penjades, és un centre molt dinàmic, molt prestigiós a nivell europeu de la demografia. Jo recomano sobretot com un butlletí que treuen mensualment, que és Perspectives Demogràfiques, perquè d'aquí vam veure doncs, que l'Albert, juntament amb d'altres companys seus del centre, havia publicat sobre aquesta temàtica. I finalment, doncs, el Jesús Burgueño, que també coneixeu. El Jesús és catedràtic d'anàlisi geogràfica regional a la Universitat de Lleida, director del Departament de Geografia i Sociologia de la Universitat i responsable del Servei de Cartografia i Sistemes d'Informació Geogràfica. Porta 25 anys a la Junta de la Societat Catalana de Geografia. Actualment és vicepresident, editor de la revista Treballs de la Societat i responsable de les publicacions. La seva recerca se centra principalment en els camps de la història de la cartografia, la toponímia i principalment en l'organització del territori i la seva gènesi històrica, que és el tema doncs, d'avui. No? I principalment bueno, ha publicat sobre llibres i articles sobre la divisió provincial i la divisió comarcal i també doncs, ha anat publicant al llarg d'aquests tres mesos, articles a la premsa sobre el tema aquest de la divisió la divisió territorial que s'ha fet no? durant el confinament. I em sembla que no m'oblido res. Jo crec que ja podem donar pas a que l'Oriol, després l'Albert i després el Jesús ens facin les seves presentacions i vosaltres ja podeu anar escrivint doncs, al xat per si teniu qualsevol pregunta, dubte, que els hi vulgueu fer. Moltes gràcies. Bona tarda. Deixeu-me abans que res agrair molt cordialment la invitació de la societat per estar aquí en aquest acte. Crec que és un acte molt oportú, crec que és molt bo que tinguem oportunitat de reflexionar plegats sobre la situació en la que ens trobem. No? Diuen que les pestes i les guerres sempre agafen a la gent d'improvist. No? El Camus a la pesta, que deu haver sigut un dels grans bestsellers d'aquest confinament, diu, però la pesta té alguna acció benèfica. Diu, fa obrir els ulls, fa pensar. No? I això és així perquè, potser perquè, com tantes crisis, les plagues fan visible, fan evident allò que a vegades ens és invisible. I això també és així respecte a la forma com ens establim sobre el territori, com l'utilitzem, com ens relacionem amb l'entorn, és a dir, amb tota una sèrie de matèries eminentment geogràfiques. Per això em sembla tan oportú i tan convenient que la Junta de la Societat hagi volgut organitzar aquesta conferència i, a més, em honora molt que m'hagi convidat a participar-hi juntament amb l'Albert Esteve i en Jesús Burgueño. L'Anna es referia al nostre grup de recerca, al grup de recerca de territori, ups, a veure si aconseguirem fer anar això endavant, sí, de territori, energia i societat. Amb el grup hem tractat de fer durant aquests dies diverses recerques relatives a la situació de la crisi, en particular per la relació entre la crisi i la renda, és a dir, la incidència de l'epidèmia i la renda de les persones. En segon lloc, també la relació entre la renda i la mobilitat. També hem tractat de posar en marxa, juntament amb els companys de l'Institut d'Estudis Metropolitans i de l'Institut de Govern i Polítiques Públiques, aquest website Solivit, no?, que tracta de plegar les iniciatives solidàries. A mi m'agradaria centrar-me breument en algunes qüestions de caràcter general sobre la incidència, sobre la relació entre ciutat i epidèmia, per després passar a una cosa més concreta, que és el tema de la relació entre la mobilitat i la epidèmia. Et seguiré breument aquest esquema i acabaré amb un quart d'hora, tal com ens demana l'Anna. La primera qüestió és que aquests dies, de manera molt reiterada, els periodistes ens han preguntat, escolta, això que estem
presenciant és una epidèmia urbana. És a dir, té una relació amb el procés d'urbanització. Quan mirem els mapes, tant els mapes originaris, no? dels primers brots a la Xina, no? a la província de Hubei, i la seva posterior extensió, veiem que efectivament, no? L'expansió té un origen urbà fins al punt que, de manera més o menys malintencionada, el virus se li dona fins i tot el nom d'una ciutat, no? I després veiem com s'estén, efectivament, cap als àmbits més urbanitzats de la Xina. Quan això passa a Europa, veiem també que quan arriba a la península Itàlica, per exemple, allà on té més incidència, de seguida és en la vall del Po, també la part més extensament urbanitzada. I quan ara mirem, per exemple, els Estats Units, veiem també com hi ha una relació molt forta entre la urbanització i la percussió de l'epidèmia. Aquí els periodistes a vegades ens han preguntat, això el que assenyala és la inviabilitat del procés d'urbanització? És a dir, allò que estem davant és davant d'una confirmació de que aquest procés d'urbanització és del tot, diguem-ne, té conseqüències negatives per a les nostres societats? De fet, la relació entre ciutat i plaga, no? és una relació que al llarg de la història, en fi, hi ha sigut tota la vida. Jo us he posat aquí, ara no m'hi voldria extendre, no? aquesta imatge de la pesta de Londres del 18 i de finals del 17, de la que parla el Daniel Defoe, no? I trobem molts elements que ens recorden la situació d'ara mateix, no? I follow, diu la pesta, no? Lord have mercy on London. Aquí la gent diu we fly, perquè si no marxem, we die, no? Però i aquí hi ha els habitants del camp que tracten d'evitar que els de la ciutat marxin, no? Keep out, diuen, no? De fet, algunes de les imatges que hem vist de la situació a la ciutat ens han mostrat unes realitats pràcticament distòpiques, no? De la fi de la ciutat o de la fi de la ciutat tal com l'hem coneguda, no? I tot això suscita fins i tot tendències d'aquestes que li podríem dir urbanofòbiques, no? Tanta gent que diu jo m'agradaria marxar de la ciutat, no? Potser allò que assenyala de fer la pandèmia no és tant la inviabilitat o la maldat, si volem dir així, en termes morals, del procés d'urbanització, que tants avantatges té, d'altra banda, no? Sinó més aviat les seves contradiccions. És a dir, el fet de que en la nostra societat el procés d'urbanització té lloc en condicions d'una insostenibilitat ambiental i dos, d'injustícia social. I és sobre una d'aquestes contradiccions sobre el que m'agradaria centrar-me, que és el tema de la incidència de l'epidèmia amb les desigualtats urbanes. Dèiem que les epidèmies fan visibles l'invisible. Una de les coses que ha fet visible aquesta epidèmia és la importància, la rellevància, la centralitat de la classe treballadora a la ciutat. El Guardian fa uns dies, no?, publicava un article del Sadiq Khan, no?, de l'alcalde de Londres, i deia com és que s'estan morint tanta gent que és black, Asian o de minories ètniques, no? Per què ens està passant això? Per què està passant això també el mateix als Estats Units? És clar, doncs perquè la classe treballadora en aquests països, en aquest moment, està integrada essencialment per aquesta composició social. Se'ns ha fet evident fins a quin punt les nostres ciutats depenen de l'aportació d'unes persones que molt sovint són invisibles, són invisibilitzades, no? Dones assalariades, immigrants, treballadors manuals, no? I aquests no s'han pogut posar a recer, si ho volem dir així, no? I això és una de les raons, segurament, que explica aquesta diversa incidència de l'epidèmia segons els grups socials. Estic segur que molts de vosaltres heu vist aquestes dades de l'Agència de Salut Pública de Barcelona, no? En què tenim la població agrupada per quintils, aquest és el de menor privació, aquest és el de major privació, no? I aquí teniu la incidència acumulada per persona per 100.000 habitants. Veieu com va pujant a mesura que va augmentant la privació, eh? És a dir, que a major privació o menor renda, si ho volem dir així, no? Major incidència. Això pot tenir relació amb moltes coses, pot tenir relació amb que ja ens diran els epidemiòlegs, pot tenir relació
amb la densitat, pot tenir relació amb malalties prèvies, pot tenir relació amb la superfície mitjana de l'habitatge, tantes altres coses, però també potser té relació amb la mobilitat. I és d'això que m'agradaria parlar. Unes setmanes al New York Times, no? Utilitzant unes dades d'una empresa que segueix els dispositius mòbils a les principals ciutats, a les principals metròpolis americanes, va mostrar com hi havia una diferència molt gran entre la manera com reduïa la mobilitat als més rics de la població i la que la reduïen els altres. Per començar, aquests són els més afluents, els wealthies, no? Veieu que la redueixen més que els altres, però no només la redueixen més, sinó que la redueixen més de pressa. És a dir, que per arribar al mateix nivell de baixa mobilitat, per arribar a reduir la seva mobilitat al 50%, que és el que ja ocorria el 16 de març, fixeu-vos que hi ha com uns dies de decalatge i com els més pobres no arriben mai a reduir la mobilitat en la mateixa proporció que ho fan els més acomodats. Nosaltres hem volgut mirar això aquí pel cas de la àrea metropolitana de Barcelona amb el grup de recerca, amb en Joan Checa, en Joan López, en Jordi Martín, no? A partir de dades de les validacions de bitllets, de títols de transport en el sistema ferroviari, és a dir, en el metro, en els ferrocarrils de la Generalitat, Rodalies, el tram, no? I ho hem volgut relacionar amb la vulnerabilitat del territori. Ara, això és el que us voldria explicar breument, no? La primera cosa que constatem és com, veureu que compararem les dades de les períodes de confinament amb les dades d'allò que ocorria en els mesos anteriors, és a dir, el mes de gener i de febrer. El que veiem de seguida és que ja en la primera setmana de confinament, és a dir, després de la declaració d'estat d'alarma, el dia 15 de març, no, es produeix una davallada molt, molt important de la mobilitat. La mobilitat mitjana queda reduïda un 14% de la dels mesos previs. No? I veiem com en les setmanes successives això es va consolidant fins a arribar just en el moment de començament de la Setmana Santa, el dia 3 de... la setmana que acaba en el 3 d'abril, ja estàvem en el 7,5. Ara bé, per tant, una caiguda molt, molt important, molt, molt radical de la mobilitat. Quan mirem, però, què ocorre això, quan ho mirem per grups socials, i aquí veureu que hem classificat les àrees segons si són vulnerables, intermèdies o benestants, si voleu després us explicaré una miqueta més la metodologia, però ara no m'hi vull entretenir, el que veiem és això. Aquí tindríeu les benestants, aquestes són les intermèdies, aquestes són les vulnerables. Veieu com, per exemple, aquells més benestants ja havien començat a disminuir la seva mobilitat prèviament fins i tot a la declaració de l'estat d'alarma. I com el primer dia laborable de l'estat d'alarma, és a dir, el dia 16 de març, aquests ja estaven al 13, com aquestes àrees, ja hi havia només un 13,2% de la mobilitat. En canvi, en aquells àmbits més vulnerables, aquests d'aquí, encara s'hi mantenia un 27% de la mobilitat. Veieu, reducció més lenta, reducció menor, tal com podem veure aquí, perquè una vegada establerts els llindars, veieu com els d'aquestes mai disminuiran fins al nivell d'aquests. Això ho veiem molt bé si ho mirem ara per setmanes, no? I mirem com es produeix la situació en les tres setmanes de primeres del confinament, és a dir, les dues primeres i la tercera, que és aquella ja del lockdown més rigorós, aquella que tots van haver d'estar tancats a casa, no? Veieu com la primera setmana de confinament la mitjana dels grups més benestants ja estava al 9% de la mobilitat. Aquests, en canvi, els més vulnerables encara es mantenien al 23%. En la tercera setmana aquests arribarien a caure pràcticament al 4,3%, no? Aquests, en canvi, es mantenien tres vegades més alts, al 12%. És molt interessant aquesta diferència. Veieu que els més vulnerables ni en el moment del màxim tancament van arribar a la mateixa disminució de la mobilitat que els més benestants ja havien assolit en la primera setmana. I al final de tot encara els seguia separant, com veieu, una distància molt, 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 molt notable. Quina és la distribució especial d'aquesta disminució de la mobilitat? És clar, està estretament relacionada amb la renda, no? Aquí us hem pintat
de color vermell, les seccions censals de renda més baixa, de color verd, les seccions censals de renda més alta a la regió metropolitana. La grandària de les taques es correspon a la intensitat de la mobilitat. Ja veieu com hi ha dues àrees en què la mobilitat disminueix particularment poc. Quina és? L'eix del Besòs, no? És a dir, tot l'eix que baixant des de Montcada ens trobaríem Santa Coloma, Sant Adrià, els barris de Badalona, els de la Serra d'en Mena, Sant Roc, etc etc. I a l'altre costat, doncs, tot aquell reguitzell que ja coneixem, de Trinitat Nova, Trinitat Vella, Roquetes, Canyelles, Bon Pastor, etc etc, fins Besòs, Maresme, no? I a l'altre costat trobaríem l'eix de la carretera de Collblanc, si volem dir així, i en particular tot el municipi de l'Hospitalet, que potser podríem estendre cap aquí, cap al Prat. Per tant, una relació molt estreta entre distribució territorial de la renda i distribució de la mobilitat. Aquí la veieu a Sant Cugat, aquesta disminució molt notable, també a Sarrià, Sant Gervasi, amb l'excepció, però d'altra banda, prou explicable, de Vallvidrera. Quan ho mirem per la ciutat de Barcelona, veiem que els patrons ens reprodueixen d'una manera molt, molt similar, no? Tenim tota l'agrupació de Nou Barris i Sant Andreu, no? I fins i tot doncs, la part alta d'Horta, de Sant Genís dels Agudells, etc etc. I d'altra banda també els barris de la Marina, els barris de Sants Montjuïc. Veieu com amb aquests tons més vermellosos hi han posat les rendes més baixes, no? En aquests tons més verds les rendes més altes, ja veieu que hi ha una relació força estreta entre unes i les altres. Què en podem concloure d'això? Nosaltres, quan hem estudiat el tema de la relació entre l'exclusió social i la mobilitat, sovint aquest treball de Kenyon i altres, no? Diu, com definiríem l'exclusió social vinculada a la mobilitat? Diu, és aquell procés a través del qual les persones no arriben a participar en la vida econòmica, política, social de la comunitat perquè tenen dificultats d'accessibilitat. D'accessibilitat a les oportunitats, als serveis o a les xarxes, degut en part o en tot a la insuficient mobilitat en una societat i en un ambient construït sobre la presumpció d'una alta mobilitat. Què ocorre quan l'ambient s'associa a la presumpció d'una baixa mobilitat? Doncs ocorre exactament el contrari. Que en una situació en la que la baixa i no la alta mobilitat es converteix en el bé més preuat per protegir la pròpia salut. La dificultat de la població més vulnerable de reduir els propis desplaçaments, de quedar-se a casa, no, com reclama la consigna, es converteix també en una expressió i un motiu d'exclusió social. Els qui menys tenen s'han trobat abocats a una tremenda opció, no? Aquella d'haver de decidir entre perdre la feina, perdre el sostén, a diferència d'aquells que ens hem pogut centrar en el teletreball, etc, o haver-se de moure i haver-se d'exposar. En els propers temps, això, al nostre entendre, es mantindrà sobre formes noves. En quin sentit? En el sentit de que segurament allò que ocorrerà és que la mobilitat anirà reprenent, però anirà reprenent, va anant reprenent de manera selectiva segons grups socials, i d'altra banda és molt possible també que es produeixi una nova distribució de les preferències sobre els modes de transport. En particular, que els grups socials que s'ho poden permetre tendiran a deixar d'utilitzar el transport públic. I això ens posarà davant de tota una sèrie de nous reptes, que jo aquí us portava una sèrie de reflexions sobre el que podrien ser propostes per la mobilitat, però com que ja he excedit el meu temps, ho deixarem, si us sembla, per al debat. Acabo aquí. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Oriol. Encara tenies temps, si vols, repassar aquells punts. Tens temps, eh? Doncs si l'Anna m'ho permet, per llançar també algunes idees per al debat, no? En aquestes circumstàncies, quines haurien de ser les prioritats pel que fa a la mobilitat i pel que fa al transport públic? Ens sembla que la primera, la més important, és la de potenciar la xarxa de transport públic
una xarxa de transport públic que en la qual l'eficiència, la seguretat haurien d'afermar-se particularment. Jo sóc molt, ja ho veieu que sóc molt gran, i vaig viure en els anys 80 a la ciutat de Baltimore, per tant fa 40 anys. En aquell moment a Baltimore s'havia produït allò que és el white flight, no? la fugida dels blancs de la ciutat. En la ciutat central havia quedat pràcticament només la població negra i el transport públic havia passat a ser només utilitzat pràcticament de forma exclusiva per la població amb menors recursos. No dic de cap manera que estiguem en una circumstància igual, ni tan sols perengonable, però sí que vull assenyalar que quan es produeix un desplaçament, és a dir, quan els mitjans de transport, en particular del transport públic, deixen de ser, si ho volem dir així, interclassistes, això és un problema bastant notable per les xarxes de transport. Per què? Perquè perden estatus respecte a molts dels seus usuaris, i també comencen a trobar molt sovint dificultats en el seu finançament. És importantíssim en aquesta situació apuntar a la bondat, a la importància, a la seguretat de la utilització del transport públic i posar-hi totes les mesures. S'ha fet molt d'accent en els darrers dies en els altres punts que segueixen, que són molt importants, que és la reducció progressiva de l'automòbil i de les bicicletes a la ciutat. Aquesta impressió que hem tingut tots de la bondat que suposava el poder recuperar l'espai públic. És a dir, que aquesta utilització tan desigual que tenim de l'espai públic, dedicat 75% a l'automòbil, 25% als vianants, això es pugui revertir. I que els avenços que s'han produït aquests dies no es vagin endarrere. No? I d'aquí aquestes decisions de l'urbanisme tàctic, etc., que s'estan prenent alguns ajuntaments en aquests dies. Això és molt, molt important, jo diria. Però atenció, potser no tan important, potser no tan decisiu com la qüestió del transport públic que afecta a una part molt més important de la població. En conclusió, i no vull estendre'm més, em sembla de gran importància que en la situació en la que ens trobem, en què veiem que la mobilitat passa a ser un element de segregació i de discriminació social. Molt sovint, quan estudiem la segregació, ens fixem en l'espai residencial. Això és molt important, la segregació residencial. Però la segregació urbana és feta de segregació residencial i de mobilitat diferencial. És molt important que entenguem també que la mobilitat diferencial, ja sigui per la quantitat de mobilitat que cada un ha de suportar en temps i en distància, com en el mode que cada un ha d'utilitzar per desplaçar-se, és un element clau en aquest moment a l'hora de veure, de distribuir, d'evitar que els efectes de l'epidèmia tinguin una connotació social més gran que la que ja tenen. Res més, moltes gràcies. Ara sí, acabo aquí. Molt bé. Oriol, moltes gràcies. Donarem pas a l'Albert Esteve, que des de la demografia ens explicarà doncs, la recerca que han portat a terme el Centre d'Estudis Demogràfics. Bé, es veu la presentació, Anna? O sí, sí. No? Va. Sí, sí. Bé, molt bona tarda i gràcies també per convidar-me i per pensar amb els demògrafs per participar en aquesta sessió que, com ha dit l'Oriol, és molt, molt oportuna. No? Estem vivint uns fets totalment excepcionals que han revolucionat les nostres vides, no només personals, sinó acadèmicament parlant. Jo voldria aprofitar aquests 15 minutets per fer reflexions al voltant de dos temes relacionats, però que el que fan és invertir a l'ordre de les variables. No? Per un cantó, doncs, és lògic i esperar doncs, que aquesta crisi, aquesta pandèmia del Covid-19 tindrà efectes, o hauria, o és d'esperar que tingui efectes en la dinàmica demogràfica. El problema que tenim és que
excepte la mortalitat, en la resta de fenòmens encara no tenim evidència de que això hagi passat, però ja podem, diguem, aventurar algunes de les implicacions que acabarà tenint. I de fet, quan també els periodistes ens contacten, el que volen saber és si hi haurà un baby boom o no, això són els més diguem, sensacionalistes, i com afectarà això les migracions, el creixement de la població, etc. No? Però un altre eix és canviar, diguem, l'ordre de l'equació i veure com la demografia com a disciplina pot ajudar a entendre o estudiar aquesta pandèmia i la Covid-19. I aquí també us haig de dir que s'ha produït una petita revolució en el camp, perquè persones que fa 3 o 4 mesos, primer no havíem sentit parlar d'aquesta malaltia i tampoc havíem treballat en res relacionat amb temes de salut, doncs ara hi ha molts companys i companyes d'ofici que estem treballant gairebé jornada completa en aquest tema i hem fet un, diguem, un aprenentatge exprés de com funciona la malaltia i quines implicacions o com la demografia pot dir-hi-ho. Fins al punt que un company del Centre d'Estudis Demogràfics, també geògraf, el Juan Antonio Modenes, em va compartir una notícia diari del 5 dies, em sembla, que deien les 5 professions con más futuro, i posava los demógrafos, no? Arrel d'aquesta crisi. A mi, la veritat, no havia vist mai que cap posés la demografia com una professió en futur, però em va alegrar molt que, encara que fos un diari no de grans audiències, ens esmentessi. Començaré reflexionant una mica respecte a aquest segon punt, com la demografia està reaccionant i què estem fent des dels diferents centres de recerca respecte a aquest tema. Primer de tot, reflexionar. Aquí estic citant un company meu que l'altre dia ens va fer una xerrada aquí al Centre d'Estudis Demogràfics, que va titular The Most Demography Thing Ever, i volia dir com l'esdeveniment més demogràfic de tots els temps, no? Com una mena de gràcies que ha vingut això, que els demògrafs hi tenim molt a dir. I es fonamentava, diguem, aquesta afirmació tan contundent amb una idea molt interessant. En primer lloc, que l'evidència científica que tenim fins al moment, diguem, ha provat o mostra que la malaltia no discrimina per edats. És a dir, totes les persones, siguem asimptomàtics o asimptomàtics, som susceptibles, en funció de la nostra edat, de contagiar-nos, diguem, d'aquesta malaltia. Per tant, és una malaltia que l'univers potencialment infectable som tots. I això els demògrafs, tenir que en el denominador tota la població, doncs és algo que ens va molt bé. La segona característica és, molt bé, ara ja sabem que tothom es pot infectar, però les conseqüències d'emmalaltir-se, d'agafar el Covid-19, sí que tenen un gradient per edats molt marcat. I el que sabem és que a partir dels 60, 70, 80 anys, la letalitat, la mortalitat, diguem, de la malaltia augmenta moltíssim. I ho hem vist amb les estadístiques que ha donat la Generalitat, les que venen de la Xina, les que venen de l'Imperial College de Londres, de tot arreu, ens diuen que la taxa de mortalitat entre aquelles persones infectades augmenta gairebé exponencialment amb l'edat. I això, els demògrafs, qualsevol cosa que tingui un patró per edat i molt marcat i tan accentuat com aquest, doncs ens encanta. Tercer tema. També s'ha demostrat, i sobretot els estudis epidemiològics que provenen de la Xina, que més de 2/3 dels nous contagis es donen dins de les llars. A Xina han fet un gran estudi on van identificar gairebé més de 1.000 brots de Covid-19 en diferents localitats. Llavors van classificar si aquestes persones d'aquests nous brots
s'havien contagiat en el transport, en el lloc de treball, a dins de la llar, etc. I en el cas d'aquest estudi, crec que eren el 79% de tots els contagis eren dins de les llars. Per tant, la importància de l'estructura familiar i de les llars per entendre els mecanismes de transmissió de la malaltia. I un quart factor, que aquest ja és més geogràfic, que és la densitat de població. Ja sabem que, com sabem que la letalitat de la malaltia augmenta amb l'edat, per tant, les poblacions més envellides a igual nombre d'infectats sempre generaran més defuncions. També sabem que en aquests llocs on la gent gran estigui més exposada a altres persones a dins de la llar, a dins joves, també seran més vulnerables en aquesta malaltia. I ara ens falta posar l'equació de la densitat, és a dir, què tan juntets estem i sobretot com ens movem en el territori, perquè són els vectors que fan que la malaltia avanci més o menys ràpidament i trobi més o menys candidats a infectar-se. No? Nosaltres, des del Centre d'Estudis Demogràfics, el que vàrem fer, es van publicar ja una setmana o dues després de que ja es va declarar la pandèmia alguns articles on parlaven de com les societats més envellides eren, per tant, molt més vulnerables a les societats més joves a contagiar-se i, per tant, a la mort per Covid-19. Però nosaltres de seguida vam dir, bé, no només l'envelliment, sinó també l'estructura de les llars i, sobretot, amb qui conviu la gent gran és un factor molt determinant. No? I ens vam posar amb uns col·legues del Centre d'Estudis Demogràfics a treballar en aquest tema. Això va donar peu en aquest perspectives que comentava l'Anna Ortiz, que era sobre Espanya, però previ a aquest estudi d'Espanya, nosaltres el que vam fer és un estudi internacional amb més de 89 països que es publicarà ara properament en una revista als Estats Units, intentant entendre com les llars, l'estructura de les llars, podia ajudar a transmetre la malaltia i, sobretot, a transmetre-la a gent gran, que ja sabem que és la més vulnerable o la que té un risc de morir més alt. No? I el que hem fet és agafar dades d'aquests 80 llargs països i estudiar les pautes de corresidència de qui viu amb qui. Llavors, aquí, en aquest gràfic, que és bastant senzillet, aquí tenim, per fer una comparació, la població de Brasil 2010 i la població d'Espanya 2011. I aquí tenim, per exemple, les persones de 0 a 9 anys viuen en llars, on d'en promig, aquí a Espanya, hi ha com unes 3 persones més que ells. Però en aquests colors el que marquem és quines edats tenen les persones que conviuen en nens de 0 a 9 anys. I el que és més interessant és veure, per exemple, la població de 80 anys i més, que és la més vulnerable, al Brasil. Fixeu-vos que viu amb gent de moltes edats. Viuen amb nanos de 0 a 9, de 10 a 19, de 20, de 30, 40, 50, i relativament pocs amb persones de la mateixa edat. En canvi, a Espanya, la presència de nens i nenes i joves en llars on hi hagi gent gran és molt menor i la majoria de la gent gran viu amb gent gran. A partir d'aquestes diferències, això a l'Àfrica encara estaria molt més pronunciat que el cas del Brasil. La presència de nens en llars on viu gent gran a l'Àfrica és molt alt. En canvi, a França, per exemple, encara és més pronunciat. Hi ha molts avis que viuen sols i la majoria, si viuen amb algú de la seva. Per tant, el que hem fet aquí és com una mena de simulacions, és a dir, què passaria en una societat si infectem, jo què sé, a un 10 o un 5% de la població, quina capacitat té aquest 5% de la població d'acabar transmetent, diguem, la malaltia a gent gran en els llars. I hem fet aquest rànquing
de països, d'aquests 80 llargs països del món, i aquí no tinc massa temps per explicar-vos els detalls tècnics, però per donar-vos una idea de magnitud, això, diguem, serien el nombre de defuncions esperades. Com més alta la barra, seria un país on és molt vulnerable la gent a morir perquè és un país molt envellit. I quan més baixa és aquesta barra d'aquest histograma, vol dir que és un país més jove i, per tant, menys susceptible a morir o experimentar moltes defuncions pel tema del Covid-19. Com veieu, Àfrica, els països més joves, serien els que sobre el paper serien els menys vulnerables perquè tenen una població molt jove. En canvi, Itàlia, Grècia, Portugal, Àustria, Espanya ens sortien com els països del món amb una vulnerabilitat potencial més alta. Però com veieu, en aquest gràfic diferenciem uns colors més intensos d'uns colors menys intensos. Aquests colors menys intensos el que venen a marcar és quantes morts esperaríem només pel fet de l'estructura de la població, pel diferent major o menor grau d'envelliment, d'acord? I el color menys intens el que ens diu és quantes morts hauríem d'afegir per culpa de les llars, és a dir, per culpa de que els avis viuen més o menys exposats a dins de les llars. I com podeu veure, per exemple, el que és interessant és que l'Àfrica, per estructura de població, tindríem molt poques defuncions. Però com la majoria de la gent gran viu amb gent jove, la capacitat que té aquesta gent jove d'induir la infecció entre la gent gran és molt alta i, per tant, les morts per contagis dins de les llars podrien arribar a triplicar o a quadriplicar les morts que es donarien d'una manera natural si tothom visquéssim sols, per exemple. En canvi, en els països europeus, doncs l'efecte de la llar bàsicament és el mateix que l'efecte aquest de la nolla. Vull dir, aquest treball, diguem, ens ha donat molt de peu per intentar mesurar l'efecte que podria tenir aquesta relació entre llar i estructura de població. Ara estem treballant amb uns altres models on ja volem incloure el fet urbà, la densitat de població, etc. I ara, si em queden 3 minuts, la gran pregunta. És a dir, en les grans macroxifres demogràfiques que veiem normalment, quin és potencialment l'efecte que pot tenir aquesta crisi sanitària de la Covid-19? Hi ha un efecte que ja el comencem a saber, que és un efecte, evidentment, sobre les defuncions. En aquest gràfic el que us mostro és l'evolució del nombre de defuncions a Espanya des de 1975 fins a 2065, lògicament, a partir del 2020 són defuncions estimades segons els models de projeccions, i ja venim d'una època que estan creixent les defuncions i probablement quan tinguem la dada del 2020 doncs haurem d'afegir unes 40.000 morts més de les que hi hauria hagut. És d'hora saber si seran 40.000 més respecte a l'any passat, perquè molt probablement moltes de les morts que s'han donat són el que se'n diuen morts anticipades de gent que ja s'hauria mort durant aquest any o s'hauria mort durant el 2021. Per tant, probablement no siguin 43.000 i el balanç de l'any siguin menys de 43.000. En qualsevol cas, nosaltres ja hem fet una petita estimació de que probablement aquest any perdríem entre mig i un any d'esperança de vida respecte a l'any passat per culpa d'aquesta crisi, però, segons el que sol passar, a l'any 2021 tornaríem a recuperar, perquè si a l'any 2021 tenim la sort que no es repeteixi l'epidèmia, teòricament les xifres de mortalitat al 2021 seran molt més bones que les del 2020 i més bones que les del 2019, perquè moltes de les persones que s'han mort el 2020 els hi hauria tocat morir-se a l'any 2021. On probablement crec que tindrem una gran sotregada és amb els naixements. Hi ha gent que ja he dit abans que de manera més sensacionalista diuen un baby boom, ens hem quedat a casa, etcètera, etcètera, però jo crec que això és conèixer poc quines són les raons de fons que fan que la gent no tinguem criatures. Una és que no estem prou emancipats,
que no vivim a casa fora, que no tenim parella, que no tenim feina, que no tenim, que som massa grans i no ens quedem embarassats perquè ja tenim 38, 39 anys i això és difícil de concebre i, per tant, a mi em costa de creure que aquesta crisi hagi pogut, diguem, solucionar cap d'aquests elements estructurals que caracteritzen aquesta davallada dels naixements, que, per cert, la setmana passada van sortir les xifres del 2019 respecte a les del 2018 i han seguit baixant els naixements i, el que és més greu, ha seguit baixant la fecunditat i estem ara 1,23 fills per dona, 1,17 entre les dones nascudes a Espanya i estem a nivells dels anys 90-91 i realment res em fa pensar que a partir del desembre o a partir del gener les estadístiques de naixement milloraran. I la gran incògnita sempre és què passarà amb les migracions. Fixeu-vos, aquí teniu el nombre absolut de defuncions, aquesta línia verda, el nombre absolut de naixements, aquesta línia taronja, i aquí el nombre d'entrades de l'estranger, aquesta línia, aquest verd més fort, i fa molt difícil de predir què passarà. L'any 2018 vàrem tenir unes entrades molt fortes, recordant els anys més diguem, gloriosos de mitjans del segle, dels anys 2000. Ara, probablement, el 2020, tornarem a tenir una davallada, però la història ens diu que si la situació millora, doncs hauria de tornar a enfilar-se. No m'atreveixo a dir fer cap pronòstic, però en qualsevol cas, jo crec que, paradoxalment, el que pugui semblar, probablement les defuncions seria el fenomen que menys es ressenteixi d'aquesta crisi i probablement els naixements i les migracions seran els dos fenòmens demogràfics que més quedaran afectats arrel del Covid-19. I aquí ho deixo, si et sembla, Anna, ja he fet 17 minuts. Molt bé, fantàstic. Adé. Gràcies. Moltes gràcies, Albert. Donem la paraula al Jesús Burguenyo, quan vulgui, Jesús. Gràcies, encantat de compartir la taula amb gent amb la que també he compartit doncs, interessos de recerca. Bé, per la meva banda, es tracta de plantejar la repercussió que ha tingut aquesta crisi en la percepció de les divisions territorials, no? En particular a Catalunya, com els nostres esquemes s'han capgirat. La crisi, també ens ho assenyalava abans l'Oriol, ha posat de manifest mancances. Doncs també mancances des del punt de vista de l'organització territorial. Ens ha posat davant de l'existència d'unes regions, d'uns municipis. La gent abans sabia que hi havia eleccions naturalment municipals, però ara tenim molt clar que els ajuntaments exerceixen la seva autoritat amb un terme municipal i sabem que travessar aquella línia doncs, pot ser complicat. Els límits, tots els límits en aquesta fase, en aquesta etapa, s'han convertit en fronteres, de vegades, però no fronteres, diguem, d'abans de Schengen, fronteres dures. De manera que s'ha visualitzat que els límits més aviat convé tenir-los lluny de nosaltres. No? Són incòmodes. Però bé, estem envoltats de límits de tot tipus, de llindars, diguem-ho així d'una manera més general, llindars de determinada edat per tenir dret de vot, llindar d'ingressos per l'IRPF, pels trams, per demanar una beca. Jurídicament és inevitable que utilitzem llindars, límits, i geogràficament doncs, també. Però això ha quedat ara d'una manera molt patent, molt palesa, per la ciutadania. Passo a, si de cas, a explicar-me amb les quatre il·lustracions que hi he preparat. Deia que hem descobert que en el cas de Catalunya hi ha regions. Hi ha unes regions sanitàries que si les canviessin el nom, doncs potser ens hauríem entès millor. Són les vegueries, no? Fonamentalment. La crisi ens ha deixat una sèrie d'imatges cartogràfiques, una sèrie de delimitacions que és realment notable, un repertori que no tindré temps d'explicar anècdotes que s'han produït, però hi ha algunes qüestions molt remarcables. Potser la primera imatge, aquesta, és molt positiva, és d'aquelles que convindrà recordar,
Per primera vegada, l'Estat ha hagut d'assumir una pluralitat, una asimetria, una concepció federal de com s'organitza el territori, de tal manera que cada comunitat autònoma ha pogut plantejar el desconfinament doncs, per regions sanitàries, per sectors, en el cas de València, inicialment, després canviant a la província. Castella i Lleó inicialment va funcionar per àrees bàsiques de salut, per tant, d'una manera molt micro s'ha tensat el problema. Bé, no passa res, no s'ha enfonsat el món. L'Estat pot funcionar amb esquemes diferents i no és cap problema. No necessàriament cal funcionar per províncies. Aquesta seria una de les coses positives de la plasmació geopolítica de la gestió d'aquesta crisi. S'han produït coses que mai hauríem dit que fossin possibles. Semblava impossible que el condado de Treviño, aquest enclavament de Castella en el País Basc, de Burgos, concretament a Àlaba, i que l'Ajuntament de Treviño considera, ho diu la pancarta de l'Ajuntament, que és de Burgos en contra de la voluntat de los trevinyeses, a efectes de desconfinament, s'ha incorporat dins d'Àlaba, igual que tots els enclavaments. Tots els altres enclavaments es va determinar que, per lògica geogràfica, havien de funcionar amb el territori que els envoltava. Anem al cas de Catalunya. Hem descobert la ciutadania, com deia, les regions sanitàries, però més que les regions, el que hi ha al darrere, que són les vegueries. A hores d'ara, ja no hi ha ciutadania que ignori que existeix una Catalunya central. És trist dir-ho, però li devem al virus. No li devem a TV3, que mai ha presentat les informacions per una estructura de vegueries. I si anem amb una desconnexió, la previsió del temps es fa per províncies, amb el dibuix de les comarques, però és absolutament absent de TV3. No busqueu un mapa de vegueries a l'Institut Cartogràfic i Geològic de Catalunya. No s'ha publicat mai. No ens l'hem cregut, aquesta història. Si anem per la carretera i entrem en una comarca, per exemple, Osona, no? Hi ha el cartell de la comarca. No costava gaire haver posat de sota Catalunya Central, de cap manera. Això tampoc no ho hem fet. Som un país una mica estrany, perquè hem renegat de la província. Això és una imposició forastera, és irracional, diuen, tal. Molt bé. Però tenim un Parlament en el que els diputats s'han triat per circumscripcions provincials, per les quatre províncies. De manera que és una situació, diguem, que si estem convençuts de l'alternativa, doncs construïm-la. I resulta que qui ha fet més, insisteixo, per afirmar aquesta percepció de Catalunya on doncs un territori on hi ha un Alt Pirineu, un Camp de Tarragona, unes Terres de l'Ebre, una Catalunya central, ha sigut una crisi sanitària. No ha sigut doncs, els 40 anys d'autogovern que portem. D'on surten aquestes regions sanitàries que el govern de la Generalitat va establir com a àmbits de desconfinament? Surten en última instància del Pla Territorial General de Catalunya de l'any 95, dels 6 àmbits, els quals en l'informe Roca es va assenyalar que convenia convertir-los en vegueries, que el propi any 2001 el Parlament, i d'això l'Oriol Nel·lo hi té la responsabilitat plena, no?, d'haver impulsat aquest reconeixement de l'Alt Pirineu com a àmbit de planificació aleshores, i que dona lloc al dibuix d'un mapa de 7 vegueries que la Conselleria de Salut, en l'època del tripartit, de la Marina Geli, doncs ho trasllada també a la sanitat. Naturalment, no amb els mateixos límits, perquè les vegueries, és ben dir, les regions sanitàries es construeixen mitjançant suma d'àrees bàsiques de salut, de manera que hi ha certes discordances. Però les àrees bàsiques de salut justament és la divisió sanitària més interessant per un geògraf, perquè amb la salut no s'hi juga. De manera que la distància, la proximitat al metge de capçalera és el factor determinant per configurar aquestes àrees, i això fa que sigui una demarcació geogràfica molt, molt útil i molt interessant per estudiar qualsevol fenomen més o menys relacionat amb la població, amb els fluxos. Bé, doncs en base a les àrees bàsiques de salut hi ha algunes discrepàncies respecte de les vegueries. I més discrepància encara quan el 2009 es van fer dues modificacions importants, que és la incorporació de l'Alt Maresme a la regió sanitària de Girona, per les relacions que té l'Alt Maresme amb la selva marítima, l'Hospital de Calella, l'Hospital de Blanes, etc. I la rodalia de Santa Coloma de Queralt, la Baixa Segarra, per la seva vinculació hospitalària amb Igualada,
doncs, es va incorporar a la Catalunya central. Són dues diferències fonamentals. Bé, aquestes vegueries, que inicialment eren àmbits funcionals, acaben sent vegueries en la llei del 2010. Les set vegueries. Remarco com és la regió sanitària de Barcelona. No m'entretindré en explicar les petites discrepàncies que hi ha entre vegueries i àmbits i regions sanitàries. Les dues principals ja les he dit, l'Alt Maresme, la Baixa Segarra. Potser només hi afegeixo el cas de dos municipis de la província de Lleida, Biosca i Torà, que fa 10 anys que demanen canviar de comarca, canviar de regió, tenen més afinitat a la Catalunya central, però és que són de l'àrea bàsica de salut de Calaf. Torno a dir, les àrees bàsiques de salut les hem de tenir molt presents. Ho tenia l'informe Roca. Ara que treballem en PDFs no costa res de fer una cerca i he buscat quantes vegades s'esmentava en l'informe les àrees bàsiques de salut com a argument per dir que aquest poble podia anar cap aquí, podia anar cap allà, aquesta zona, etc. I em surten 43 esments a les àrees bàsiques de salut. Per tant, una bona divisió territorial ha de tenir molt present la demarcació sanitària, que sens dubte és millorable en algun aspecte, no? Però em refereixo a les àrees bàsiques de salut, però que en general és una demarcació força assenyada i funcional. En l'última dècada, el mapa de vegueries no s'ha aturat. L'any 2010 mateix, a més de la llei de vegueries, també es va aprovar que el Penedès formaria un àmbit funcional. I ja ho sabem, Quan primer apareix l'àmbit funcional, al cap d'uns anys, això es converteix en una vegueria en la nostra lògica. I efectivament així va ser el 2017, es va incorporar la vuitena vegueria. Però, tot i que hi ha hagut 10 anys per anar-ho incorporant a les demarcacions sectorials, concretament a la sanitària, no s'ha fet. No es va incorporar el Penedès com a regió sanitària. Ja era urgent, molt urgent des del 2017, no ho va fer ni l'Antoni Comín en el seu moment, ni l'actual consellera, malgrat que sigui d'Igualada. I d'aquí alguna de les dels problemes que hi ha hagut en aquest desconfinament. Una regió sanitària d'Igualada que té el seu precedent directe en el projecte de l'època d'en Tarradellas, el projecte del conseller Ramon Espasa, en el qual es dibuixava aquest Penedès, però amb un matís que em sembla que jo comparteixo i que em sembla molt intel·ligent en diversos aspectes, que és la incorporació de la rodalia de Martorell. Pensem que hi ha dos municipis de l'Anoia actualment i dos municipis de la comarca de l'Alt Penedès que tenen com a àrea de salut les de Martorell o d'Esparreguera, en el cas del Bruc. Per tant, realment, l'àmbit de Martorell pot tenir un encaix i pot acabar de donar, com ara es diu molt, no? Potser perquè durant el confinament tots hem perdut massa muscular, doncs això, Martorell donaria musculatura en aquest territori del Penedès. Però, sorpresa, hem quedat que les regions sanitàries eren 7. I així ho trobem en el web de CatSalut. Però, a última hora, en la planificació del desconfinament, ens va aparèixer que la regió sanitària, en realitat, de Barcelona, es divideix en 3 àmbits. Metropolità Nord, Metropolità Sud i Barcelona Ciutat. Mira que n'hi ha de divisions sanitàries. Tenim les àrees bàsiques de salut, els sectors sanitaris, els governs territorials de salut, les regions. O sigui, n'hi ha per triar i remenar. Però justament això, sanitàriament, és inexistent. I a més ha tingut un efecte molt perjudicial. Avui mateix ho sentia a la consellera portaveu del govern. Volem facilitar la sortida de cara al pont de Sant Joan les regions metropolitanes. O sigui, ara resulta que tenim diverses regions metropolitanes. Una cosa més antigeogràfica que entendre que a Barcelona hi ha un bolet al nord, un bolet... un desgavell. Això sí que ha sigut, jo diria que conceptualment, un desastre. Si a Catalunya hi ha dues regions metropolitanes, la segona serà la del Camp de Tarragona, però no pas això. D'on surt, doncs, aquesta divisió? M'ha costat entendre-ho, perquè no m'ho pensava. Però ara ja ho tinc clar. Són les regions policials. Són els àmbits d'actuació dels Mossos d'Esquadra, que efectivament es diuen així. Per tant, ens trobem que quan des del web de la Generalitat ens diuen que hi ha 9 regions sanitàries, doncs és mentida. Hi ha les mateixes 7 regions sanitàries de l'any
2005, però hi hem afegit, hem fet una barreja, un mixet, potser com que el govern és de coalició també s'han de barrejar les concepcions d'un departament i amb un altre, i n'han aparegut doncs, aquests nou àmbits que durant un temps han funcionat. Però quedi clar, el trencament de la regió de Barcelona ha sigut una cosa, diguem, que té una afiliació amb Miquel Buch. I això ens ha condemnat als barcelonins amb un prodigi geopolític lamentable, que és convertir-se en una mena de Ceuta o Melilla, d'un municipi que durant una temporada hem estat, cas únic en tot l'estat, separats de la resta del món, teòricament, és clar, perquè si tu vas a la Riera Blanca, com aquí, que aquella boca de metro estigui a l'Hospitalet, per tant, a l'àrea metropolitana sud, i que l'altra banda de la vorera sigui Barcelona, la gent això doncs, passa olímpicament. Però teòricament doncs, ens van deixar tancadets en aquest espai municipal. Frontera pura i dura. Altres coses que ens han deixat aquesta gestió desordenada dels àmbits territorials en el desconfinament de Catalunya és justament tornar a pensar que l'àmbit aquest, que ja estava fragmentat en tres, encara ho podíem fragmentar. Pels dos extrems. Per l'extrem sud, el Penedès-Garraf, per l'extrem nord, el Baix Montseny. El Baix Montseny, diguem que el ministre, com que havia sigut alcalde de la Roca del Vallès, ho coneix bé, va pensar que no feia el cas, però el cas del Penedès, ja per la relació que té amb la vegueria no traslladada en el seu moment oportú en el mapa sanitari, doncs es podia entendre més bé. La veritat és que si mirem el mapa, que després amb el que acabaré l'exposició, comprovem que no està justificat que el Penedès fos una cosa separada, un àmbit separat de l'àmbit barceloní des del punt de vista de la incidència de la malaltia. I com sempre passa, a la que això dels límits són com les nines russes, no? Que s'encaixen unes dins de l'altra, a la que reconeixes un àmbit apareix una altra disfunció. En el cas de la segregació de l'Alt Penedès-Garraf, doncs resulta que Gelida i Sant Llorenç d'Hortons són de l'Alt Penedès, però com que bueno, formen part de l'àrea bàsica de salut de Martorell Rural, doncs quedaven fora d'aquell àmbit. Sempre se'ns produeix això. I amb aquest mapa, diguem, comentar una miqueta amb aquest mapa, acabaria la meva intervenció, com dic. Això ho ha elaborat l'amic i company de la Universitat de Lleida, el Josep Ramon Mòdol, que s'ha passat el confinament fent mapes a Dojo, que podeu consultar des de la nostra pàgina de departament sobre aspectes d'incidència econòmica en la crisi, nombre d'aturats, etc. També n'hem fet doncs, del nombre d'infectats. I això vindria a ser el balanç. Després de 6 períodes d'estudi, 6 quincenes, que se solapen entre elles, 6 quincenes de nombres de casos, arribem amb aquest resultat. En colors de semàfor, en el qual les àrees bàsiques de salut que han tingut molts pocs contagis, i quan dic molts pocs vull dir potser cap, en 15 dies, cap, o un, dos, tres o quatre, estan en el verd més fort. Els verds doncs, són que durant molt tot aquest període han anat tenint molts pocs contagis i, en canvi, els colors càlids indiquen que el nombre ha sigut elevat en la major part del període. Aquí estan més remarcats els límits de les regions sanitàries. Em sembla bé que es funcionés per regions sanitàries, però ja al començament d'aquesta etapa d'utilitzar les regions vam apuntar que es podien tenir en compte les àrees bàsiques de salut com les han tingut en compte a Castella i Lleó per filar més prim, especialment quan d'aquesta manera es podia beneficiar un sector perifèric, rural, que té poca mobilitat cap al centre del territori i que podia funcionar doncs, com a part de l'àmbit veí que estava en una fase de desconfinament més avançat. Per exemple, doncs, dins de Lleida, Artesa de Segre i Pons, o dins de la Catalunya Central, el Solsonès, Cardona, es podien haver considerat com a part de l'Alt Pirineu i Aran. Insisteixo, és molt fàcil dir-ho a posteriori, però és que ja ho vam dir al començament del període, perquè les dates anaven cap aquí. O la rodalia de Santa Coloma de Queralt, que ha despertat certa sorpresa, no? Que
província de Tarragona, però no podien anar cap a Tarragona, havien d'anar forçosament cap a la Catalunya Central. El seu resultat, el seu estat sanitari, hauria permès ampliar en forma de taca d'oli les regions sanitàries amb els sectors que estaven en, en una situació més bona. Com poden veure, el Penedès no presenta una diferència remarcable respecte al que ha succeït a la resta de la regió metropolitana. Sí que es produeix aquesta diferència amb Tarragona, ja ho sabem. La província de Tarragona, en conjunt, ha tingut una afectació envejable, com s'ha dit, molt baixa. Tan baixa que es podia haver facilitat la comunicació molt abans entre les Terres de l'Ebre i el Camp de Tarragona. Amb això, també la Generalitat ha tingut pocs reflexos de facilitar els agrupaments. Potser en un primer moment feia falta aquesta fragmentació, però després es podia haver avançat de forma més àgil a la unificació d'àmbits veïns, no? A permetre la mobilitat entre àmbits veïns. Bé, la Covid-19 ha posat de relleu les nostres vergonyes com a país en l'aspecte de l'organització territorial. Però ens ha deixat aquesta part bona de que ens ha fet la campanya, no? Ja se sap que a Catalunya hi ha aquestes regions. Per tant, home, espero que ara que ja ens han fet la campanya, doncs la classe política entengui que aquest tema de les divisions territorials és important, que és un edifici, el de les vegueries, que s'ha d'anar construint des de la base d'una bona demarcació i se li ha de donar, se li ha d'anar donant contingut. Per tant, aquest seria el desig de cara a temps propers. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Jesús, Albert i Oriol, per les vostres intervencions. Molt suggeridors, tots tres, i bueno, una recerca molt ben feta, no? en tan poc temps, malgrat que el Jesús ja porta molt de temps treballant amb aquest tema. Hi ha moltes preguntes i, si us sembla, doncs començo a llegir-les. Comencem pel del Josep Ramon Mòdol, que diu, és una pregunta adreçada a l'Oriol, i diu, les dades de reducció de mobilitat per renda fa referència a mobilitat pública. S'ha pogut valorar també la mobilitat privada? La reducció és real a les classes, perdoneu, la reducció real o les classes acomodades s'han passat a mobilitat en vehicle privat? I a la mobilitat urbana dins Barcelona, no és normal que hi hagi més mobilitat en barris perifèrics que en els centrals pel simple fet que són més distants al centre? S'ha de valorar, crec, el pes de les diferents classes socials en els treballs considerats essencials que han mantingut en vida la ciutat. Oriol, quan vulguis. Moltes gràcies per la pregunta tan completa i tan incisiva, no? La pregunta del mòdul va molt directament relacionada amb la qüestió de les dades, no? Com potser alguns de vosaltres sabeu, en el camp de la mobilitat, de les dades de mobilitat, no? S'ha produït en els darrers temps com una petita revolució, no? Que és que per primera vegada tenim dades de dispositius mòbils per la totalitat de l'Estat. Això semblava que havia de ser una operació, que havia de ser només per un moment, no? Hi ha dos fonts, la de l'Institut Nacional d'Estadística, la de l'INE, i una altra del Ministeri de Foment. I aquestes dades són molt, molt interessants, no? Perquè ens donen mobilitat no ja basada en enquesta o basada en cancel·lacions de títols de transport, sinó que en principi ens donen informació de la mobilitat general absoluta. No? Quin és el problema, dissortadament? Un que en Jesús Burgueño ara somriurà. No? Quin és? El de la delimitació territorial. La manera com estan agrupades aquestes dades s'han agrupat amb uns criteris que n'hi diuen àrees de mobilitat, que té un criteri per una part demogràfic entre 5.000 i 50.000 habitants, no? I per altra banda també de les cobertures de les antenes, de les empreses, etc. Quin problema tenim amb això? Que quan volem relacionar aquesta mobilitat amb altres dades, amb altres fonts estadístiques i en particular la de la renda, ja estem amb el problema de sempre, no? Que no ens casen les coses, etc, etc. Per tant, les preguntes que fa en Mòdul i que també n'he vist unes de Joana Maria Seguí en la mateixa línia,
tenen una, en part explicació amb això. Per què hem agafat nosaltres les cancel·lacions als títols de transport? Perquè coneixent la cancel·lació en els accessos al sistema de transport tarifari integrat en infraestructura fixa, és a dir, en el metro, el ferrocarril, etc., el que fem és assignar a cada estació la renda de l'àmbit que la circunda, la renda de les seccions censals que l'envolten. I d'aquesta manera podem relacionar mobilitat per un costat, renda per l'altre. Quin és el problema amb això? Atenció, i això també s'hi refereix en mòdul, que el que nosaltres tenim és mobilitat en àrees que tenen un determinat nivell de renda. No vol dir necessàriament que el qui es mogui tingui aquest nivell de renda. És a dir, podem tenir, per exemple, una persona que surt de la Trinitat Nova per anar a treballar a l'Eixample i quan torna a casa cancela l'Eixample. I això distorsiona d'alguna manera la dada de la mobilitat. De totes maneres ens sembla que són prou representatives de la caiguda de la mobilitat en algunes àrees i del manteniment de la mobilitat en altres, en particular en transport públic. Què és el que caldrà fer ara? Comparar a través d'un tractament estadístic prou complicat que estem tractant d'assajar, les dades que ens venen de les cancel·lacions amb les dades que ens venen de la mobilitat per dispositius mòbils. Si aconseguim homogenitzar unes àrees que siguin comparables, veurem si s'està produint això que jo mateix indicava i que en mòdul també es preguntava al respecte, no? És a dir, si el que s'ha produït és que hi ha una caiguda de la mobilitat de les persones més benestants, que ens sembla que sí, o si això també s'ha acompanyat, que també ens sembla que sí, d'un desplaçament modal, és a dir, que les persones benestants no només es mouen menys, sinó que quan ho fan, no ho fan ni per un mal de morir, ja em perdonareu la broma, amb transport públic. Molt bé. De l'Enric Bertran, diu pel professor Nelo, de part d'un privilegiat confinat i desconfinat en una comarca de poblament dispers. Et sembla possible rebaixar la intensitat dels desplaçaments en mitjans públics i en hores punta amb la immediatesa que exigeix el manteniment de la distància social ara com ara? Molt, molt difícil, no és veritat. Els que hem treballat en mobilitat, a vegades ens hem trobat exposats això amb preguntes a periodistes que et diuen, escolta, una solució per la mobilitat per demà al dematí. No la tenim, no? Perquè les ciutats són massa complexes com per tenir solucions per demà al matí. El problema és que avui tenim una situació que voldria de solucions que són molt urgents, no? Per demà al matí. Què és el que podríem fer? L'horitzó ja el sabem, eh? Un altre dels intervenents pregunta, vehicle privat elèctric? Sí, és clar. Augmentar la complexitat urbana per avançar cap a una possibilitat que la mobilitat sigui més un dret que una necessitat. Això que n'hi diuen alguns, també avançar cap a la ciutat dels 15 minuts. D'acord, també. No renegar de la capacitat i de la densitat. Això també. Però això són tot temes de mitjà i llarg termini. Què podem fer a curt termini? Per un costat, és clar, enfortir les mesures de seguretat, les més estrictes, les sanitàries, en els mitjans de transport. També augmentar les freqüències de pas. També escalar els horaris d'incorporació a les empreses i en particular a les escoles. I segurament mantenir el teletreball. Però una solució per demà al dematí, la veritat és que no la tenim. De la Joana Maria Seguí per l'Oriol Nelo. Gràcies per la magnífica intervenció. La història es repeteix i fins a la modernització dels 80 dels transports públics, aquests eren també molt més utilitzats per classes manco acomodades. La modernització i el col·lapse fa que es socialitzin. Les dades de mobilitat individual venen de la informació via mòbil, Big Data. S'han manejat conjuntament totes les dades de mobilitat dels transports públics individuals. Gràcies per donar llum.
Moltes gràcies. Gràcies també a la Joana Maria per la pregunta. Una mica resposta a la qüestió amb la primera pregunta. No? Efectivament, les dades que utilitzem són aquestes de cancel·lacions de títols de transport que procedeixen de l'Autoritat del Transport Metropolità de Barcelona. Ens permeten aquesta assignació de renda a les estacions, funciona molt bé en àmbits molt densos, molt compactes, no és veritat. Per què? Perquè cada estació serveix un àmbit relativament xic al seu voltant. No? Si en canvi nosaltres volguéssim fer-ho això per territoris més vastos, en què una estació rep d'una conca territorial molt més àmplia, se'ns barrejarien rendes. Per tant, el mètode que utilitzem, en aquest cas, té una utilització que es pot fer per l'àrea metropolitana, potser per algunes grans ciutats de la regió metropolitana, però tindríem problemes molt serios si el volguéssim ampliar a la resta del territori de Catalunya. No? Per això és tan important poder avançar també amb les dades dels dispositius mòbils, aquestes als que es refereix la Joana Maria. No? Et torno a dir, aquí hi ha un tractament força complex que haurem de fer, de veure com desagreguem aquestes dades per unitats territorials que siguin significatives i que ens permetin relacionar-les amb altres fonts estadístiques. Molt bé. Josep Mòdol per l'Albert Esteve. Heu comentat que en la mortalitat per Covid-19 hi ha hagut molta mort anticipada per coincidir amb persones amb d'altres dolències als quals els ha avançat la mort. Heu pogut apreciar reduccions de mortalitat de gent sana, com per exemple per accidents de trànsit o similars? A veure, nosaltres no sabem si hi ha hagut morts anticipades, el que és bastant probable que així hagi estat. És a dir, que no, evidentment no tenim la data de la mort de la gent i dir, mira, s'ha mort 3 mesos abans. Però el que sí que sabem és que el que ha passat, per exemple, l'any 2018 va haver una grip relativament forta i llavors l'any 2019 van millorar molt les estadístiques de defuncions el mateix mes de l'any 18. Llavors, com la història una mica es repeteix, doncs és d'esperar que molta de la gent que s'hagués mort aquest any doncs s'ha mort a principi de l'any i no a finals d'any. Respecte a les, saber si s'ha mort gent sana o no, doncs tampoc ho sabem. No ho sabem perquè tornem a tenir problema de les dades. Hi ha una font de la Generalitat de Catalunya, del Departament de Salut, que li diuen Padrix, que teòricament allà tindrà les històries mèdiques de la gent i quan ens les hem demanades i quan ens les donin podrem afinar més aquestes preguntes, però la font bona crec que arribarà a finals del 2021, que és quan l'INE ens doni les estadístiques de defuncions per municipis, per províncies, per causa de mort, depurades, etc. I allà, diguem, podrem saber una mica la magnitud de la tragèdia. El que sí que se sap és com han caigut les defuncions per accidents de trànsit. Crec que han reduït a la meitat. Ara ho he mirat i han passat de 237 entre el mes de març, abril i maig a 117 en els mateixos mesos de l'any d'aquest any. Hi ha hagut una baixada del 50%. Però, bé, que és molt d'hora. Amb això de la mortalitat hem de tenir paciència perquè les dades bones, ja et dic, solen trigar un any bo després de tancar l'any. És a dir, que a finals del 2021 tindrem les dades teòricament bones, a no ser que s'afanyin a treure-les abans. Molt bé. Moltes gràcies, Albert. Una pregunta del Pep Oliveres per l'Oriol Nelo. Diu, com es pot fer compatible la reducció del transport privat amb la necessitat que tenen els governs de fomentar la indústria de l'automòbil per mantenir els llocs del treball? Qui diu automòbil diu també motos i motocicletes. I acaba dient, aprofito també per felicitar els 3 ponents. Moltes gràcies per la pregunta. És ben cert que aquí hi hauria d'entrada podria haver-hi una contradicció, no? Però també podríeu veure-ho des d'un altre punt de vista. És a dir, si en aquest moment hi ha unes ajudes a escala europea molt importants per tot el sector de l'automoció, potser si aquestes ajudes es vinculessin a la transició tecnològica del vehicle i en particular anessin a apoyar
la transformació de la indústria automobilística cap a noves formes, vehicle elèctric, models híbrids, etc, fent-los molt més assequibles del que són ara, que en aquest moment són inassequibles per una part molt important de la població, no? Aquí potser tindríem una oportunitat. La pregunta de l'Oliver incideix en una cosa que és molt, molt clau. En aquest moment, com sabem bé, algunes de les mesures que s'estan prenent en relació amb el tema del combustible i de la mobilitat a França, a Equador, a altres països, estan generant respostes socials molt, molt fortes, des del Gilets Jaunes a França fins a la revolta de les comunitats diguem-ne indígenes a l'Equador, per raó de que incideixen sobre els sectors més desafavorits. No podria aprofitar-se aquesta necessitat de refer el parc mòbil, que encara que reduïm la mobilitat no en prescindirem en un període de temps molt llarg, amb l'impuls de la transformació tecnològica de vehicle privat? Gràcies, Oriol. Hi ha més preguntes, però com aquí hi ha diferents llocs on pots anar a mirar les preguntes, a veure si ho fem bé. Pregunta de Maria Dolors García Ramon. Diu, s'ha dit molt que la Covid-19 no distingeix entre races, classes socials, etc. I no és veritat, només ens és igual en la por i la incertesa. I així Oriol ho ha explicat perfectament quant a la mobilitat com a element de segregació social. Tinc un comentari i una pregunta per ell. Comentari. El Covid ens ha portat la no mobilitat i ha fomentat el teletreball, però ha creat unes diferències molt grans entre homes i dones. Aquestes han tingut que fer el teletreball i portar la major part de la càrrega dels fills petits. Hauríem d'aprofundir molt. Atenció que el teletreball, en alguns casos, no serà la panacea o s'ha de regular diferent. La pregunta. Sembla que hi ha unes grans diferències de salubritat al camp i a la ciutat. I conec de parelles joves, teletreballadores, amb fills petits, que han decidit establir-se en ciutats mitjanes o pobles. Fa uns 40 anys va haver una onada forta de nens rurals abandonant la ciutat cap al camp. Podem esperar que en un futur pròxim hi hagi una segona onada? Moltes gràcies. Gràcies, Maria Dolors, també per les preguntes. La primera, quan hem estudiat el tema de la mobilitat en relació a les qüestions de gènere, no? Sempre ens sortia aquella paradoxa, no? que havíem constatat tantes vegades. No? Quan estudiem la mobilitat laboral, veiem com les dones, per mitjana, treballen més a prop del propi domicili que no pas els homes. I, en canvi, el temps que esmercen per desplaçar-se a la feina és igual o superior a la dels homes. Com s'explica això? Com s'explica aquest fet de que és com si els quilòmetres per les dones tinguessin més metres, no? Doncs s'explica perquè l'home sol ser el que utilitza el vehicle privat de la família, mentre que la dona es desplaça a peu o en transport públic amb una proporció més alta. Hauríem d'estudiar la manera com, seguint amb la lògica d'aquella conclusió que jo us proposava, no? de com la no mobilitat pot ser igualment discriminant en termes socials que la mobilitat, hauríem d'estudiar de quina manera la no mobilitat pot ser igualment discriminant en termes de gènere. En el sentit de que la doble jornada de treball de la dona a la llar segurament té uns aspectes diversos, no? En el moment en què es realitzen les dues jornades ensems a dins de la mateixa llar. No? Com sabeu, per exemple, hi ha un treball molt interessant que han fet els companys en Xavier Bonal i altres companys de Sociologia de l'Autònoma, una enquesta molt, molt aprofundida sobre el tema de l'ensenyament de la canalla aquests dies en les llars. Una altra enquesta molt interessant l'ha fet l'Observatori Metropolità de l'Habitatge de la Carme Trilla i de Carles Donat sobre l'escut. Aquí potser trobarem pistes sobre la primera qüestió que plantejava Maria Dolors García Ramon. Sobre la segona qüestió, sobre la de la sortida de la ciutat, jo diria que per als joves
com sempre passa, no? Les crisis cavalguen sobre fenòmens de fons, no? I aquí hi havia ja una tendència de fons, que era la tendència a la voluntat de sortir de la ciutat, sobretot empesos per les condicions del mercat de l'habitatge. Quan nosaltres vam explotar ara fa poc l'enquesta de joventut de Catalunya, et donava que un de cada tres joves catalans que viuen a la ciutat entre 18 i 34 anys d'edat diuen que voldrien marxar de la ciutat. La qüestió, però, em sembla, és que la manera com allò que persegueixen aquells que avui voldrien sortir de la ciutat és ben diferent en aquell altre episodi que esmentava la Maria Dolors dels neorurals. Per què? Perquè quan els hi preguntes què és el que voldrien trobar en aquest camp en el que es voldrien essencialment és habitatge més econòmic, però iguals oportunitats de feina, igual quantitat de serveis, etc, etc. És a dir, és una forma de vida urbana desplaçada sobre el territori. Per tant, em sembla que allò que estem davant és més aviat no tant com una voluntat de sortir de la ciutat, sinó més aviat davant d'una voluntat d'eixamplament de la ciutat, d'extensió de la ciutat a tot el territori, de que tot el territori sigui efectivament ciutat en el sentit que permeti la forma de vida urbana, ja sigui a Barcelona, ja sigui a Artés, ja sigui a Avinyó o a Torelló. No és veritat? Em sembla que això és un canvi molt, molt important de perspectiva respecte a aquest episodi anterior. Molt bé, moltes gràcies. El Juan Manuel García Ferrer ha fet tres preguntes. Comencem per la primera, per aquesta del Jesús, que li fa. Jesús diu, afegir una àrea bàsica perifèrica a una altra regió sanitària en el desconfinament no els hauria deixat sense possibles estructures sanitàries bàsiques? El micròfon, Jesús. Sí, sí, ara sí, no? Sí, sí, ara sí. Deia que l'assistència sanitària és en la bàsica, és la mateixa, en el centre d'assistència primària. I quan ha calgut, naturalment, portar algú del Pirineu cap a l'Hospital de Lleida, això es fa igualment. Això són fets d'emergència que segueixen una lògica al marge del confinament. Per tant, no deixen absolut sense estructura sanitària bàsica, perquè ningú, no ens pensem tampoc que aquestes demarcacions s'han tancat amb pany i forrellat des del punt de vista de la mobilitat laboral o de la mobilitat obligada per motius sanitaris. No, és simplement haver estat en una fase més d'acord amb la teva realitat. Abans escrivia l'Enric Bertran que deia des d'un lloc privilegiat, efectivament, la ciutat de Solsona, doncs aquesta facilitat d'haver pogut sortir pel carrer més còmodament i trobar alguna botiga oberta, és a dir, una sensació, és simplement una percepció. No hauria d'haver alterat per res el que és els hospitals de referència. A més, pensem que les regions sanitàries no es defineixen realment pels hospitals. Les regions sanitàries són un subproducte de les vegueries. És una realitat, és una transposició d'una realitat política. Però, afortunadament, d'hospitals en tenim una mica per tot arreu. Principalment les capitals comarcals en tenen. Per tant, no pensem que una regió sanitària és autònoma des del punt de vista hospitalari. Possiblement l'única unitat real hospitalària de Catalunya és ella mateixa. Vull dir, possiblement capital la Vall d'Hebron. Són els centres hospitalaris de l'alt nivell, del nivell els que donen servei a tot el país. El Juan Manuel García fa una pregunta també tant a l'Oriol com a l'Albert i diu, no hi ha una correlació forta entre població de menys ingressos i vivenda a zones de més densitat? Que respongui l'Albert, si vols, Albert. No, jo crec... Doncs l'Oriol no sé qui vol. No, crec que és més per l'Oriol. No deu ser una correlació forta, però no absoluta, perquè penso, per exemple, en el cas de Nova York, que no és pas barat viure-hi i també ha estat molt afectat, no? Però bueno, l'Oriol s'ha pogut que respon millor.
El tema, ja, veig que l'Albert fa una passa la pilota, eh? Aquí clarament. Eh? Jo tampoc sabria respondre, però el tema de la densitat, em sembla que és una qüestió molt... S'ha jugat molt amb el tema densitat és igual a risc, perquè densitat propicia la relació i la relació propicia el contagi, no? De fet, quan mirem les dades, i les he mirat sense estudiar-les, però sí que les he mirat, veiem que hi ha metròpolis molt, molt denses on la incidència de l'epidèmia, no, tot i haver-la patida, no ha sigut molt alta. I, per tant, la relació entre densitat i contagi no és pas molt, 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 molt directa o molt, molt unívoca. En principi, es podria pensar, és clar, que major densitat, major risc. Però també en relació amb algunes qüestions que abans comentava en Jesús. La major densitat és també més serveis. Més proximitat als hospitals. La major densitat es relaciona també amb la innovació. Em vaig entretenir a sobreposar el mapa de la incidència de l'epidèmia amb el mapa de la localització dels instituts que estudien temes d'epidemiologia, medicina, biomedicina, etc, etc. Pràcticament són coincidents, no? La densitat és, sens dubte, risc, però és també possibilitat de salvació. Diguem-ne, la higiene, les vacunes, la penicilina, els hospitals, l'estat del benestar, són, si ho voleu dir així, productes urbans. Per tant, quan parlem de la relació entre epidèmia i procés d'urbanització, que sovint solem posar el procés d'urbanització pel costat negatiu, hauríem, em sembla, també de tenir en compte tots aquests altres aspectes que estan molt relacionats amb la qüestió també de la densitat. Pel Jesús, veig que el caos és d'algú que no, bueno, no li sé veure el nom. Diu, veig que el caos administratiu de Catalunya no té fi. Com a mínim, el sistema provincial estatal està clarament delimitat. Veus cap possibilitat d'assolir una divisió administrativa que funcioni per totes les funcions, ja sigui sanitària, policial, judicial, en un futur proper? Proper, no. Però que és factible anar cap aquí, sí. Bueno, s'ha de començar en el propi territori, doncs, per aclarir-nos de quins són els àmbits que hem d'utilitzar per l'administració de la Generalitat. Perquè en aquest moment mires cada departament i amb l'afegit aquest del tema del Penedès, doncs no hi ha unanimitat. Jo, home, ha de ser l'objectiu. No la coincidència fil per randa, no? Però sí que fonamentalment les estructures que assenyala la persona que ens fa la pregunta, la sanitària, la policial, la judicial, haurien de tenir unes coincidències notables. Jo, evidentment, no sóc Mossos d'Esquadra, però em pregunto quina utilitat real té que hi hagin aquestes tres demarcacions en la regió de policia. Ja m'imagino que des del punt de vista, per exemple, d'escalafó, d'anar prosperant en els càrrecs, el fet de que siguin demarcacions d'una població semblant, doncs, deu tenir una utilitat. Però d'aquí a convertir-ho en un àmbit administratiu i a sobre que de forma insospitada això hagi tingut una transcendència en la vida quotidiana de la gent durant aquest confinament, hi ha una distància molt gran. Per tant, es pot fer clarament millor i s'ha d'intentar anar en aquesta direcció de fer que totes les peces més o menys siguin similars. Però, evidentment, això implicarà tard o d'hora un pacte amb l'Estat per tal d'ajustar, doncs, l'aspecte pròpiament de l'Estat, però en particular el tema judicial que també ha assenyalat la persona que feia la qüestió. Moltes gràcies. Ja veieu que hi ha moltes preguntes. Ara ve una del Manel Castellet. Diu, què es considera preferible? Reduir el nombre de vehicles contaminants passant a l'elèctrics o bé reduir el nombre de vehicles del tipus que siguin que ocupen desmesuradament l'espai de circulació? Oriol, potser pots respondre tu. Al micro, Oriol. Amb dues coses, no, Castellet? És a dir, la reducció, el canvi en les formes de transport
hauria d'anar acompanyat almenys de dos altres elements, d'una redistribució de l'espai públic i d'una redistribució dels usos de la ciutat. Què volem dir amb això? Que és, com dèiem abans, no? Segurament és molt, molt important anar avançant cap a altres modes, cap a la promoció d'altres modes de transport, en particular, diguem-ne, afavorint els mitjans no motoritzats, bé sabem, i en l'àmbit del vehicle privat anar apuntant cap a aquests vehicle elèctric, etc. Tot això ja ho sabem. Ara, això hauria d'anar aplegat amb una progressiva revisió de la manera com nosaltres distribuïm l'espai públic a la ciutat, que, com dèiem abans, té aquesta distribució particularment desigual entre la calçada destinada als vehicles, que sol ser fins a un 75% del total de l'espai públic, i l'espai pels vianants. Això se'ns ha fet evident d'una manera gairebé, com dir-ho, gairebé obscena, no? Aquests dies quan caminàvem per les voravies i ens adonàvem que el centre de la calçada, que era buit, era una part tan important del carrer, no? Algunes de les línies que s'estan tirant endavant, per exemple, amb el tema de les superilles, en el cas de Barcelona, apunten amb aquesta direcció, no? També apunten amb aquesta direcció aquests exercicis d'urbanisme tàctic, no?, que tracten d'evitar que la millora en la circulació que és resultat de la reducció de la mobilitat pugui esdevenir un incentiu per a l'ús del transport privat. Això ja es va fer fa molts anys, quan es van obrir les rondes, es van eixamplar, per exemple, les voravies del carrer Aragó per evitar aquest mateix efecte, no? I més a llarg termini, esclar, tot això hauria d'anar acompanyat d'una major d'una revisió de la complexitat dels àmbits urbans. És a dir, que en comptes de tenir aquí residència, allà llocs de treball, allà els serveis i més enllà els espais d'oci, nosaltres poguéssim tenir a dins dels mateixos espais urbans, amb una distància enraonadament reduïda, que es pogués recórrer a peu o amb transport públic molt fàcilment, doncs tots aquests elements. De tal manera que la necessitat de mobilitat que ha d'existir però sigui menys una necessitat. Moltes gràcies. Parla Albert Esteve, del Pep Oliveres. Diuen, el gràfic dels països en què hi ha la mortalitat segons la composició de les llars. És interessant constatar que entre els països més vulnerables hi surt Grècia, Portugal i Àustria, i altres que, en canvi, han estat molt poc afectats per la pandèmia. I, per altra banda, hi ha notícies que la natalitat pot augmentar en el temps de confinament i epidèmia en els països pobres. És possible? A veure, és veritat que en els nostres rànquings no hem ensopegat, diguem, el que ha sigut la incidència real de la pandèmia. Tampoc ho preteníem. Era bàsicament un exercici per mostrar com les llars podien ajudar a escampar els contagis. Tampoc ho hem ensopegat en el cas d'Espanya, perquè ens sortia doncs, que les províncies més vulnerables eren les més envellides, Galícia, Astúries, Zamora, i no ha estat així. No? Jo per això penso que el tema de la densitat de població sí que deu haver jugat un factor, com a mínim si el tinguéssim en compte, hauríem pogut matisar, perquè a Zamora no hem trobat la mortalitat relativa que hauríem esperat comparat amb Barcelona o Madrid, que teníem menys números com des del punt de vista només per estructura per edat. No? Això per una banda. Per tant, són models totalment incomplets i que només tenen l'objectiu de veure la llar que pot ajudar o no a escampar la malaltia. I respecte a això del boom de la natalitat en període de confinament, doncs jo no sé per quin mecanisme podria succeir, la veritat. Jo crec que la fecunditat o les decisions de reproduir-se ja fa molt de temps que estan desvinculades de la freqüència de relacions sexuals o de més temps que passi o menys temps que passi amb la teva parella, especialment si hi ha contracepció i especialment si hi ha maneres de posar fi a qualsevol, diguem, naixement, etc. Potser en països on no passi, doncs això potser sí. També és veritat que en els països pobres, jo tinc companys de Mèxic, i home, s'ha fet un cas molt relatiu
el confinament, no? La gent no tenen els mecanismes de seguretat social que tenim nosaltres i a Mèxic o surts a treballar al carrer a vendre el que sigui o no portes ni un cèntim a casa. Per tant, crec que el seguiment, com deia també l'Oriol, d'aquest confinament ha estat molt desigual en funció de la posició que tenies. I en els països pobres l'economia informal és molt important. Dues darreres preguntes, crec, per ara. Una és del Josep Mòdol, pel Jesús. Diu, des de la posició privilegiada d'habitant de micropoble i teletreballador, hem pogut gaudir de certs privilegis per raó de baix volum i densitat de població. Potser fa enveja en retrospectiva a l'habitant urbà, però la pregunta és, Jesús, no fa ràbia que sigui pel BOE i no per part de la Generalitat? Falten geògrafs en l'administració catalana? Si vols et llegeixo l'altre, així respons a les dues, Jesús? Del Manel Castellet, diu, com creus que es podria combinar la planta judicial, audiències provincials amb les vegueries i especialment la redefinició dels límits interns partits judicials? Bueno, és inevitable quedar-me amb l'últim text i després tornarem a la qüestió dels pobles, si no la repassant-la. Perquè hi està pensant en relació a la qüestió de la mobilitat. Hem de trobar mecanismes de reduir la mobilitat metropolitana, per evitar que hi hagi tant ús del vehicle privat, doncs, un dels mecanismes, no dic que sigui un mecanisme fonamental, però sí que un dels mecanismes és la desconcentració de la burocràcia. Un sistema més desconcertat, més desconcentrat. Es parlava, i aquí esmenta el Castellet, del tema de la justícia. Bé, no crec que sigui l'opció més assenyada concentrar tota la infraestructura judicial de la província de Barcelona, la d'alt nivell, a la ciutat de la justícia. Sens dubte, hi ha de ser aquesta ciutat de la justícia. Però si la vegueria del Penedès, si la vegueria de la Catalunya Central, i fins i tot si el Vallès, que té doncs, 1.400.000 habitants, tinguessin estructures, magistratures superiors, és a dir, jutjats, diguem audiència, digue-li audiència desconcentrada, que això existeix. Per exemple, aneu a Gijón i n'hi ha. Això existeix, aquesta figura. Doncs, si hi hagués això, ja hi hauria molta menys gent que s'hagués de desplaçar cap a la ciutat de la justícia. Per tant, aquests mecanismes també s'hi han de tenir en compte. La possibilitat de no concentrar-ho tot en el mateix lloc i buscar una ubicació més diversa i que permeti estalviar-se desplaçaments. Això també hi ha de ser. Però esmentava la redefinició dels partits judicials. Crec que ja és suficient. Vull dir, els partits judicials no és el problema gros, el problema són els jutjats especialitzats, el penal, el social, doncs el jutjat de violència contra la dona, etc. Jutjats d'alt nivell, que aquests sí que n'hi ha d'haver més reforçats en tot el territori. I em deia l'amic Mòdol que en el poble doncs s'ha viscut més bé, però que no tinc el text, que el BOE o el DOC i que si fan falta més geògrafs perquè dedueixo perquè s'han fet les lleis sense prou coneixement del territori. Si aquest és el missatge, ho comparteixo completament. Està clar. També és aplicable al cas de Catalunya. La veritat és que aquests matisos, aquest coneixement del territori, de veure aquesta àrea bàsica de salut com va, doncs ha fet falta una intel·ligència geogràfica en la concepció del desconfinament. Aquests recels excessius cap a la reunificació dels territoris quan ja la cosa anava de baixa, no? Doncs faltava un criteri, s'ha trobat a faltar un criteri geogràfic. Ha trigat molt temps per la banda de l'Estat a fer aquella disposició que marcava que els municipis de menys de 10.000 habitants i d'una densitat crec que inferior a 100 habitants per quilòmetre quadrat, doncs podien tenir unes altres flexibilitzacions. Tot això, aquest coneixement, aquest criteri, doncs ho aportem als geògrafs. I això, doncs els polítics ho haurien d'haver tingut present. Per últim, un altre exemple,
que comparteixo completament. Hi va haver un manifest, no?, impulsat pel Consorci Xavier Campillo sobre l'excessiva dificultat d'accedir a l'espai natural. Doncs això també és coneixement del territori. Entendre que justament, i al final els fets han donat la raó, anar en un espai natural i estar tu sol a la muntanya, no hi ha activitat més pacífica, més inocua des del punt de vista de la transmissió de la malaltia si tu vas solet cap a la muntanya. Per tant, aquesta barrera al gaudi de l'espai natural, especialment des de les localitats que són immediates a aquest espai, doncs ha faltat intel·ligència geogràfica per gestionar-ho. Molt bé, moltes gràcies, Jesús. No hi ha cap més pregunta. No sé si entre vosaltres us voleu fer alguna pregunta o ho podem deixar aquí, si us sembla. Sí? Agrair a les 52 persones que han estat doncs, connectades des de l'inici de la sessió. No hem perdut a cap d'elles, per tant, doncs, heu mantingut en tot moment doncs, l'interès. La veritat és que ha estat molt suggerent, molt interessant, no? Perquè es veia realment doncs, una anàlisi de dades darrere molt exhaustiu. M'agradaria recordar doncs, que jo ara no faré cap resum perquè m'extendria massa i heu dit tantes coses que potser doncs, val la pena doncs, ara revisar doncs, el que heu dit. Ho dic perquè properament estarà penjat aquest vídeo al canal de l'IEC, d'acord? Sí que des de la societat podem fer un missatge quan estiguin tant el vídeo del Toni Luna com aquest vídeo perquè el puguem repassar, el puguem passar als estudiants o d'altres persones que els hi pugui interessar. No sé si el Josep Oliveres voldrà dir unes darreres paraules d'aquest curs. L'assemblea, recordeu doncs, que no serà doncs, ara, al juny, com estava previst, sinó que serà al setembre-octubre. No sé si vol... res més. Agrair una altra vegada a l'Albert, a l'Oriol i al Jesús per la vostra, per la manera tan didàctica que heu presentat els vostres resultats. I res més. A tots vosaltres, molt bon estiu i sobretot que estiguem bons i bones. Moltes gràcies.